L'Ajuntament d'Algemesí ha presentat les dues noves motos que acaben d'entrar en servei amb la finalitat de reforçar el nou servei de convivència ciutadana. Un dispositiu que pretén, segons el comissari cap de la policia local, Erich Banacloch, donar una resposta a les inquietuds dels veïns. Bien, el objetivo de tener este tipo de herramientas que nos facilita lo que es el patrullaje por la ciudad, pues facilita más nuestras funciones, que añadimos un nuevo servicio de convivencia ciudadana, donde pretendemos dar una respuesta a las inquietudes de los vecinos en los horarios y los días que más se necesita el servicio policial. Es decir, no vamos a responder simplemente al cuadrante típico de policía local, sino que vamos a tener un servicio específico para dar respuesta en las horas y los días concretos donde las incidencias que queremos erradicar se dan. El Servei de Convivència Ciutadana es tracta d'un operatiu policial específic per a donar resposta als veïns en dies i hores en els quals s'han detectat que es produeixen una sèrie d'incidències que es volen erradicar. Per a l'alcaldessa Marta Trenzano, tant l'adquisició i entrada del funcionament de les dues noves motos com del Servei de Convivència Ciutadana busquen una major presència d'agents als carrers, una policia cada vegada més pròxima, una policia de barri sense deixar de costat altres aspectes de seguretat en els quals també es treballa. Però sí, avui presentem aquestes dues motos. El que pretenem amb això és donar un servei de més proximitat a la ciutadania. De vegades el patrullar en cotxe està bé, és necessari, però sembla que el cotxe crea més distància en aquesta proximitat que nosaltres volem tindre amb la gent. El tema de les motos això ho corregeix una miqueta. Són motos noves, molt ben equipades i que van estar al servei, òbviament, de la policia i dels agents perquè puguen desenvolupar la seva tasca en les màximes garanties. I sobretot ara el comissari els explicarà una miqueta en què van a consistir els treballs d'aquesta patrulla de convivència ciutadana que volem impulsar a partir d'aquest mes de juliol. Però jo crec que al final anem caminant i fent passes cap a aquesta policia més de barri, més de proximitat, que volem anar implementant a poc, sense descuidar, òbviament, les qüestions de seguretat en les que també treballen els mandos i tota la plantilla. Però penso que això són passeig que anem fent cap a aquest model policial que volem, més proper, més accessible per a la gent, que estiguin per als carrers, passejant-se inclús a peu perquè qualsevol problema en les zones comercials, en zones on hi ha aglomeració de gent, els parcs per les vesprades o el que siga, doncs que la gent veja que la policia està per ahir, que està al seu servei, que qualsevol dubte que tinguin en matèria de seguretat els el poden preguntar, qualsevol suggerència també es pot fer, i a veure si aquests 4 anys serveixen per a consolidar de manera definitiva aquest model de policia que volem implementar. Els dos nous vehicles van ser presentats a la plaça Major. Dolçaina, l'obra presentada pel dissenyador gràfic Cristóbal Aguiló, ha estat la guanyadora del concurs de cartell de les festes de la Mare de Déu per al 2019. Aguiló porta 30 anys vinculat a la il·lustració. Té un ampli històric relacionat amb les festes del GMSI, ja que ha estat finalista en 3 ocasions i guanyador en 2 ocasions del concurs de castells de la Setmana de Bous. És la primera vegada que un dels instruments musicals de la festa és el protagonista del cartell d'esta celebració, declarada per la UNESCO Patrimoni Immaterial de la Humanitat. El bressol de la Festa de la Mare de Déu es va crear al GMSI, la primera escola valenciana de dolçaina i tabal. Sense música no hi ha festa i en el cas del GMSI de la processó de la Mare de Déu de la Salut no es podia plantejar la major part de les danses i els rituals sense el so de la dolçaina i el tabal. Així ho va manifestar durant la presentació del cartell tant el director del Museu de la Festa, Julio Blasco, com l'alcaldessa de la ciutat, Marta Trenzano. Enguany l'obra va sobre el so de la festa. Sempre tenim en la nostra ment els rituals, les danses i la música, tant el so de les nostres campanes, com el so de la dolçaina i el tabal, com el so de les castanyoles i les postisses en les pastoretes i les llauradores, la música de vent també en les llauradores, el timbal en els tornejans i, com no, la societat musical del GMSI. El so de la festa ha sigut molt important fins ara. L'any passat, jo sí que volia comentar en nom del patronat i també davant de l'Ajuntament, un poble que dona exemple de conservar les tradicions, incluirem la megafonia dins de la processó de la Mare de Déu. Heu de saber que la llei de patrimoni protegeix també el que és el paisatge sonor de la festa.
la sonoritat dels nostres carrers, sentir com la muixeranga va arribant i ja sabem per on està la festa. La muixeranga, la música de les dolçaines, les campanes, és a lo que els ximeixinens estem acostumats. I sentir l'any passat la megafonia per primera vegada en una processó barroca, la veritat és que pense que és una cosa que s'hauria de mirar un poquet. Hem introduït un element, un poble que la UNESCO precisament ha valorat el poble d'Algemesí per saber conservar les tradicions i adaptar-se als temps, des del meu punt de vista, sé que se va fer en molt bona fe. Això ho dono per suposat. Jo també en molt bona fe ho comento. La festa, crec que el so de la festa, com l'han escoltat fins ara, té que continuar. La veritat és que estem sorpresos per el cartell i molt contents a la vegada, perquè com se sol dir col·loquialment, pues, sense música no hi ha festa. I està molt bé que se reconega el paper importantíssim de la música en la festa del Algemesí i concretament aquesta música pues, evidenciada, representada i significada per l'Escola de Tabal i Dolçaina, que tenim així presents, que va ser un element fonamental també per a la integració de la dona en la festa, als inicis, algo que se'ls té que reconèixer també. I, en fi, com ha dit Pere, comencem a posar en marxa l'engranatge per a que la festa torni a meravellar el món una vegada més. Jo crec que així serà. Vull donar-los les gràcies a tots els que ho feu possible, al patronat, als quatre barris, evidentment, a tots els representants dels baixos que esteu ací i a tota la ciutadania que adorna els balcons, que obri les portes de sa casa per a que vinga gent de fora a visitar-nos i a conèixer la nostra festa de primera mà. I nosaltres, pues, el paper que ens toca jugar, el jugarem una vegada més, encantats, acompanyant-nos a tots vostès en les processons i, òbviament, doncs, fent tot allò que estigui al nostre abast per continuar bastint i dignificant la millor festa que pot tindre un poble com el nostre, que és la festa de la Mare de Déu. La presentació del cartell va tindre lloc al Saló de Plens del Consistori i va reunir a gent del patronat, així com mestres de diferents baixos. L'autor del cartell, que no va poder acudir a l'acte, va enviar un vídeo donant les gràcies i explicant el cartell. Hola, buenos días a todos. Ante todo, quería pedir disculpas porque me ha sido imposible ir al acto de presentación del cartel de las festes de la Mare de Déu de Algemesí 2019. Lo siento, pero problemas laborales me lo han impedido. Agradecer sobre todo desde aquí al jurado que haya elegido mi propuesta. Estoy muy contento, la verdad es que ya eran varios años intentándolo y varios años quedando finalista y tal, y al final, mira, al final, después de mucho trabajo y mucho esfuerzo, hemos conseguido el triunfo. Bueno, simplemente quería relataros un poquito el porqué del cartel, cómo se llegó a esta imagen. Y bueno, yo lo que quería representar con el cartel era la parte folclórica, mezclar la parte folclórica con toda esa imagen icónica de la muxaranga, de todos los personajes que salen y que forman la fiesta, ¿no? Al ser una fiesta tan rica, con tanto patrimonio y tener tantos danzantes y demás. Entonces, bueno, yo quería eso, mezclar el folclore de alguna manera, la presencia folclórica, que para mí hay un elemento folclórico indispensable en las fiestas, que es el que nos acompaña constantemente e inconscientemente lo tenemos todos grabados a fuego, en los que hemos vivido por la zona de la Comunidad Valenciana y demás, que es la música. Y la música en este caso la quería representar, me di cuenta de que había un elemento muy típico, que era la dolçaina. No solo por lo que representa para las fiestas el acompañamiento, sino porque y el motivo cultural, sino porque la forma de la dolçaina me recordaba mucho a la forma que tienen las muxarangas en cuanto a construcción. Entonces,
dándole vueltas a ese concepto, decidí coger una dulzaina y dotarla de una personalidad nueva para poder representar en sí misma la fiesta y el elemento característico como es la muxaranga. Así que decidí pintarla y darle aspecto de muxaranga. El problema no fue ese, el problema fue localizar una dulzaina, porque yo ahora mismo vivo en Cartagena, más al sur, y aquí la dulzaina no es una cosa que suele utilizarse o es muy difícil de encontrar. Entonces al final, bueno, me puse en contacto con la escuela de dulzainers de HMC, que me trataron maravillosamente. Les pregunté si podía conseguir alguna por allí, si me podían mandar alguna de alguien que tuviera alguna, que no la usara, que... y tal. Lo que pasa es que ya por tiempos me di cuenta, ya te digo que fueron súper amables, sin conocerme de nada, se portaron fenomenal, pero me di cuenta que no llegaba, entre que solucionábamos el tema, me la mandaban y tal, al final, y me dieron una información valiosa, que es que, bueno, yo quería al principio hacerlo con una dulzaina de madera clásica, pero también es verdad que ahora se utilizan otros materiales y la forma al final era la misma. Y luego al ser pintada, al final luego decidí que tampoco tenía tanta importancia. Así que conseguí una y empecé a comenzar a pintarla para que pudiera representar la muxaranga. La tengo aquí, esta es, no sé si la podéis ver. Lo que pasa es que esta no está pintada del todo, porque por las prisas iba un poco apretado de tiempo, y no permitía que el secado de la pintura fuera demasiado rápido y suficiente como para ponerle unas máscaras para que no se me despegara y tal. Así que al final solo pude pintarla de rojo, que aquí la tengo en mi despacho, y luego ya la tuve que retocar en Photoshop y darle esa personalidad, ¿no? Y bueno, y yo creo que al final ha quedado un cartel diferente, que es de lo que se trataba. Yo pretendía hacer una propuesta que fuera distinta, que hiciera pensar un poquito más y que conceptualmente fuera un poco distinta. Yo estoy muy contento con el cartel, la verdad es que después de varios intentos por ahí detrás hay alguno que se quedó finalista y algún otro más también otros años, y al final, bueno, pues dándole la vuelta hemos conseguido tener éxito otra vez. Así que, bueno, no quiero entreteneros más, agradeceros mucho haber elegido otra vez la propuesta y, bueno, para mí es muy importante poder representar esta fiesta con uno de mis diseños. Espero que guste a la gente de HMC y que, bueno, que luzca por allí en fiestas. Muchísimas gracias a todos, de verdad. Un saludo. L'Escola Musical de Tabal i Dolçaina va ficar el punt i final a l'acte. L'Associació de Comerç i Serveis AXA ha realitzat el seu tradicional sorteig de la campanya d'estiu. Enguany el sorteig ha estat de 5 premis de 200 euros que s'han repartit entre els algemesinens que han comprat durant aquesta campanya als comerços de la ciutat i que han participat al sorteig amb les butlletes d'AXA. El sorteig va tenir lloc al Casino Liberal i va comptar amb la presència de la regidora de Promoció Econòmica, Palma Gido, el regidor de Cultura, Pere Blanco, i la presidenta d'AXA, Àngel Sierra, així com una ampla representació de comerciants de la ciutat i regidors del consistori.
Els guanyadors dels 300 euros han sigut Begoña Benavent per la seva compra a llibreria Juan B. Juan, Clara Terrés per comprar a joieria i rellotgeria Folk, Gemma Tortajada per la seva compra a Telogar Maíques, Joaquina Pla per comprar a Vistalia i Estela Alfosea per la seva compra a Electrodomèstics Faus. D'altra banda, també es van sortejar tres premis de 50 euros entre els compradors de la nit de compres que han recaigut en Maria Rosa Maravilla, Amparo Ballester i Avelina Mallorquín. Abans de les vacances d'estiu, el Viscoconfort Marises d'Algemesí ja comença amb els preparatius per a la pròxima temporada. Després de dos anys consecutius en el que l'equip col·legial ha resultat campió de Lliga i disputat la fase d'ascens, la directiva ha tirat un pas endavant per tal d'aconseguir pujar de categoria la pròxima temporada. Un dels pilars fonamentals per a esta temporada és el fitxatge de l'entrenador croata Nikola Milos. Es tracta d'un entrenador amb experiència en equips de Lliga Sobal i Honor Plata. Nikola Milos substituirà a Miguel Ángel Moriana, el qual ha dirigit l'equip fins al moment. Bueno, el canvi des de l'estiu, hem estat dos anys quedant primers campions de la categoria i el que volem enguanyar és fer aquest xicotet pas que es donarà l'ascens a la divisió d'honor B. Entonces, hem apostat per un entrenador amb molta experiència, ha pujat equipos des de primera fins a Sobal i entonces, claro, el que volem és que és molt coneixedor d'esta zona i aprofitem d'això. És un poc el contrari a el que tenim a estar. Hasta ara tenim entrenadors molt joves, amb molta joventut i amb moltes ganes, i al contrari ja tenim un entrenador amb molta experiència, que ha sigut jugador internacional croata, i a més ell té, el que hem dit antes, molta experiència en pujar equips. Entonces la història és que ara anem a jugar-nos, pues, l'equip s'ha reforçat molt i la idea és presentar ara a Nicola i després anar presentant cada un tant als que han renovat com als que han fitxat de fora. La presentació del fitxatge del nou entrenador es va celebrar al Casino Lliberal. El propi Nikola Milos va explicar les seves expectatives per a la pròxima temporada i com serà el treball per tal de crear un equip unit. Bien, primero tengo que agradecer una confianza que han depositado presidente y director Salva. Y pienso que últimos años han jugado dos fases de ascenso y que el club tiene intención, posiblemente con un poco de suerte, hacer un paso más, ¿no? Como yo vivo aquí cerca y conozco gente, me han preguntado si podemos colaborar y por supuesto a mí me gustan retos y pienso que expectativas tienen que ser máximas, ¿no? Pero yo pienso, primero, algunos conozco jugadores, otros no. Cuando llega el momento, cuando empezamos pretemporada, voy a tener seguramente más información de Salva y de Juan, sobre todo porque ellos son que mueven este apartado. Y pienso que hay un equipo competitivo y pienso que también tengo que ver esta categoría, un poco sacar todos los datos posibles y pienso que irá la cosa bien. En l'acte de presentació també va estar present l'exjugador Juan Alemany i representant de Milos, el qual va explicar la trajectòria de l'entrenador croata i les característiques més destacables en l'àmbit esportiu. Bueno, pues en primer lugar decir que es un entrenador con una experiencia y una trayectoria inmaculada, porque ha estado en equipos de Asobal como Aranda del Duero, Cangas del Morrazo, en Puerto Sagunto. Casi se ha convertido en un especialista en salvar equipos, como pasó con hace varias temporadas con el Puerto Sagunto. Y luego a nivel internacional, pues es un entrenador que ha estado en Croacia, ha estado en Austria, ha conseguido título de Liga y Copa en Italia. Entonces yo creo que todo eso hace que reúna una experiencia muy interesante para que volvamos a estar otra vez en Algemesí como estos años, ¿no? Intentando jugar la fase y por fin conseguir el ascenso. Pues disciplina absoluta, es un entrenador que
me traslada muchísima confianza porque no se casa con nadie, el trabajo es el trabajo y juega quien se lo merece, da igual que sea uno con experiencia, un chico joven, el que se lo merece juega, ¿no? Y eso pues da mucha tranquilidad al entorno y luego es un trabajador nato, le encanta trabajar, le encanta ver gente joven, le gusta ver de la cantera quién puede participar, quién puede subir y yo creo que eso es muy importante también para el equipo. Per altra banda, esta temporada el Visco Confort Maristes del Chemessi també ha preparat una sèrie de canvis importants a la plantilla amb el fitxatge de nous jugadors. La plantilla que anem a veure l'any que ve va ser prou nova. Ha hagut una etapa de jugadors nostres del poble que per edat, estudis i feina pues, han tingut que acabar i entonces estem en un període de que fins que ens puixen gent com cadetes i juvenils que ens queda un anyet, pues, hem tingut que fer un esforç més gran i portar més gent de fora. Notícies, pues, tenim tancats tres estrangers, algo molt novedós perquè és el primer any que en primera nacional poden jugar tres estrangers, hem aprofitat que són gent molt jove en ganes de vinxar-se el món i que això pot ser un trampolí per a ells. Tenim un porter colombiano, que és Julián Villa, que és el porter de la selecció colombiana, me hizo 96, molt àgil, moltes ganes i molt animador. Després tenim a Emmanuel Álvarez, que és un jugador argentí de 1,98, zurdo, que tira pedres des de mig del camp si és precís. I després tenim a Gustavo Trape, que és un colombià ambidiestro, jugant tots els puestos i en ganes de vinxar-se el món, perquè estem parlant que el porter té 21 anys, el jugador colombià també té 21 anys i l'altre gent té 27 anys, estem parlant de gent molt jove. Això per el que se diu per als estrangers, de cara a la gent que ve un poc de fora, m'ho ve un xaval de Castelló que té 25 anys i m'he dit 1,98, és Miralles, molt conegut en el món del balonmano i de més han fitxat un porter de lo que era l'antiga d'equip d'ací costat veí nostre que és el Càcer que ha baixat de categoria, un xaval amb moltes ganes, en moltes condicions i ha lluitat per lo que siga. Després de guanyar la Lliga dos anys consecutius i disputar la fase d'ascens, el Visco Confort Maristes del Chemessi comença a preparar la plantilla i el cos tècnics per a la pròxima temporada. El músic brasiler Leo Minax obre una nova edició de Nits de Música a la Chopera amb un concert en el que ha presentat 30, el seu disc més recent. La zona recreativa de la Chopera torna a convertir-se els divendres de nit en un lloc on gaudir de concerts de música en directe i un espai natural i a l'aire lliure. Sobre l'escenari, Leo Minax va estar acompanyat de Borja Barrueta a la bateria, Pablo Martín al contrabaix i Moisés Sánchez al piano per tal d'interpretar els temes del seu últim disc. Aquest nou àlbum presenta una sèrie de temes més propers al jazz, on l'atreviment i el vèrtic del directe generen atmosferes úniques i irrepetibles. Leo Minax comença la seva carrera musical en 1986. Després d'haver passat un any en París, prova sort en Madrid, on resideix actualment. Minax canta i toca la guitarra amb un estil que ressalta les seues arrels, mesclant gèneres com la bossa nova, el jazz, el pop, el folk i el rock. El pròxim dissabte, la música continuarà a la Chopera amb l'actuació de Julve, Saglio i Piru.